Silenci absolut. Aquesta és la sensació que impera al Club Tenis i Pàdel Can Juli des de fa dues setmanes. L'entitat Santa Eulalienca encara haurà d'esperar uns dies per reobrir les seves portes al públic. Una segona aturada que, de nou, torna a passar factura. Esta segunda parada quizás nos está afectando un poquito más que la primera, porque subsistimos por un crédito que se pidió para hacer unas reformas y las cuales, todas las reformas que queríamos hacer, no hemos podido hacerlas. Actualmente sí que hemos cambiado el vallado, pero no podemos afrontar ninguna reforma más debido a la situación complicada y económica que está viviendo el club. Mentrestant, la direcció del club ha aprofitat per fer realitat una sèrie de projectes que perseguien des de fa temps. Les pistes de tennis es veuran reforçades per un ballar metàl·lic que seguirà mantenint l'estètica de color verd. Tot i això, la zona inferior de les instal·lacions és la que ha viscut més canvis. D'aquí a un futur no molt llunyà, l'entitat vol convertir aquest espai en un parc d'aventures per als més menuts. Per aquest motiu, s'hi ha afegit un rocòdrom, uns futbolins, una zona de pneumàtics, un castell d'aventures en tobogans i properament també s'instal·larà una politja suspesa per cables muntats, conegut també com a tirolina. Las reformas las estamos haciendo porque creemos que hay que innovar, que no podemos ser simplemente tenis y pádel, hay que generar más actividades para los niños, porque con las actividades de los niños vienen los padres, vienen las madres y el club funcionará de esa manera muchísimo mejor. Abans d'aquest rentat d'imatge, l'entitat Santa Eulalienca també va pintar les pistes de tennis i la façana principal de l'edifici del bar. A partir d'ara, els vestuaris estaran acompanyats per un fil musical. Un seguit de renovacions que el Club Tenis i Pàdel Can Juli espera compartir amb tots els seus usuaris ben aviat.